Benvinguts al Des d'aquí. Tornem després d'un dia festiu per tornar a analitzar l'actualitat des d'un punt de vista garrotxí, avui també per Ràdio Olot. Per tant, saludem els oients de Ràdio Olot que ens escolten, a més dels espectadors d'Olot Televisió. Avui comentem aquesta actualitat d'una banda amb Pep Farges, benvingut. Hola. També amb Albert Planes, molt benvingut. Bones, gràcies. I també amb David Nájera, benvingut. Avui ell doncs, també s'estrena aquesta tertúlia del Des d'aquí, en aquesta nova temporada que anem incorporant persones de la Garrotxa i també opinions. Doncs, com sempre, el punt de partida per analitzar aquesta actualitat ens la donaven aquest matí a primera hora les portades dels diaris. Comencem per La Vanguardia, que destaca en gran titular que la divisió sobre el poder judicial aflora en un 12 d'octubre crispat. Sánchez, esbroncat en la desfilada, torna a xocar amb Feijó a l'últim intent de desbloquejar la renovació del Consell General del Poder Judicial. Fa aquest titular que engloba dos notícies encarades amb una de les quals han passat totes les últimes hores a nivell espanyol, i la fotografia, en aquest cas, veurem molt repetida aquesta fotografia o la fotografia del partit del Barça d'ahir, partit de Champions, en què també veurem molt repetit sobretot el titular. Aquí a La Vanguardia diu el Barça amb un peu i mig fora de la Champions. Veurem que la resta parla d'un sol peu, no el mig, però ho anirem veient. El País, per la seva banda, diu que Brussel·les aplana els rescats per a grans empreses colpejats per la crisi energètica. També conclusions d'aquestes cimeres creuades que hi ha hagut a Europa en les últimes hores. La fotografia, en aquest cas, és per al 12 d'octubre, diu El País, desfilada d'absències i escridassades. El periòdico, per la seva banda, titulava com els rostres de la guerra, perquè el diari ha fet un reportatge en què recopila diversos testimonis de víctimes de la contesa. Explica el diari avui en la seva portada. La fotografia, veieu, novament, amb un peu fora de la Champions pel partit del Barça, que no va poder culminar la remuntada malgrat els dos gols de Lewandowski davant l'Inter. Van acabar, com recordaran els que han seguit el partit, 3-3. L'Ara diu la defensa aèria d'Ucraïna màxima prioritat de l'OTAN. Per aquestes, dèiem, cimeres que doncs, han tingut lloc a les últimes hores en el si de les forces o els estats occidentals. I la fotografia, en aquest cas, novament, per al Barça, amb un peu fora de la Champions. Veuen, no han estat molt originals aquests titulars esportius d'avui. El Punt Avui, en la seva edició Girona, explica que el procés es troba sense partits, diu en titular. Veus de la societat civil neguen la mort del procés independentista. Sí que veuen, en canvi, el final d'una etapa en l'àmbit de la política institucional. Es reclamen nous lideratges als partits i que s'escolti la voluntat del poble, diu el Punt Avui en la seva edició Girona. La fotografia, novament, per al Barça, però en aquest cas sí amb un titular diferent, el límit de l'eliminació. El missatge, per això, no pot ser un altre. I el diari de Girona, finalment, acabem amb ell, diu els municipis turístics tenen desequilibris acusats en el nivell de renta. I la fotografia, en aquest cas és esportiva, però amb optimisme, en diferència del partit del Barça. Aquí s'han fixat en l'uni femení, diu, i encara hi ha vida. Per dia de 23, l'uni, però haurà de remuntar 12 punts per ser a l'Eurolliga. Molt bé, no sé si aquí, des d'aquí, de la televisió, avui tenim futbolers, però aquesta notícia també esportiva doncs, bé, ens porta... Ahir la gent explicava o deia si el problema de tot plegat era el tècnic, es començaven a fixar en Xavi. No sé, l'Albert Planes potser és el qui ho segueix més, i què pensa d'aquests dubtes ara ja sobre la banqueta? Sí, jo ahir precisament vaig anar a veure el partit al local, al nou local dels Almogàvers Garrotxins, al centre d'Olot. No, el problema no és Xavi, no, no és Xavi. Jo estic desil·lusionat, m'esperava una còmoda victòria del Barça contra l'Inter, no va ser així, però crec que vindran millors temps. Xavi és l'inici d'una era
espero que duri y sigui més profitós el que, hem viscut aquest últim any. Ahir l'altra notícia, en aquest cas politico-social, era els actes del 12 d'octubre. Novament vam veure la desfilada a Madrid de les forces armades, també aquest l'anècdota que va ser aquest retard volgut o no del president Sánchez que va fer que els Reis s'haguessin d'esperar per protocol dins del cotxe abans de sortir, amb un resultat d'escridassades, no sé si Sánchez en aquest cas volia evitar-les. És normal que, s'escridassi a un president del govern també, suposo, en un dia com aquell. Novament, en què valoreu aquestes escridassades, si han estat motivades, i novament aquest acte que sempre és recurrent, any rere any, no varia, tot i que varien les condicions polítiques. No sé si el veieu també adient pels dies que corren, s'ha de modificar, no? Els paracaidistes sempre tenen alguna anècdota també. Home, jo per mi és un acte molt simptomàtic, no? Vull dir que ensenya molt les vergonyes, al meu entendre, d'aquest estat que tenim, no? És un acte que ha quedat en mans de la dreta més extrema, més casposa, més franquista, més, en fi, tot el que vulgueu. S'escridassa, o sigui, donem per normal ja aquest acte, quan no ho és, o sigui, no és normal que és normal que s'escridassi amb els polítics, és normal que el poble escridassi de vegades els seus polítics. El que no és normal és que a la festa nacional, que en principi és el que se li dona, s'escridassi al cap del govern, i en canvi això passa any rere any, no? No és normal que aquí per renovar una cúpula judicial portem 5 anys de retard, no? I en canvi ho donem com el més normal del món. Estem en un país d'una anormalitat absoluta, d'una anormalitat permanent, a més, especialment greu pel que afecta a la democràcia, no? I en canvi ho donem, ja ho tenim assimilat, ja ho tenim com amortitzat, és una cosa. I això, és quan es veu més patent, és amb un acte tan absolutament ridícul i fora de context i de temps com és el que fan el 12 d'octubre. Jo encara vaig a més, i encara afegiria més coses. És que el 12 d'octubre és una esmena a la totalitat. Tots els països del món tenen els seus dies nacionals, tots. França el 14 de juliol, Estats Units 4 de juliol, aquí és el 12 d'octubre. No ho sé vosaltres, però jo normalment no celebro genocidis, no celebro l'imperialisme. És molt simptomàtic que el dia de la festa nacional tingui aquest passat. No ho sé, jo hi vaig anar a una xerrada d'història del peor que Oix, ni se'm va passar pel cap celebrar el 12 d'octubre. Al contrari, el sistema aquí és per lluitar contra els imperis, contra els genocidis, etc. I a més, aquest acte fa un tuf, fa pudor, aquest acte. A què? Doncs extrema dreta, a dreta. Un nacionalisme espanyol que ens recorda el segle XX, segle XIX, no un nacionalisme modern. Una presència molt destacada de les forces armades, fins i tot amb pels carrers amb simbologia feixista. No ho sé, jo no m'he sentit mai còmode en aquesta data del 12 d'octubre, i ni molt menys en el format que té. Gràcies, Albert Planes. David Nájera? No, igualment, subscric el que diu l'Albert Planes, però afegiria també que el precedent que se'n van fer amb uns vídeos que va fer des de l'Ayuso, Vox, inclús ho van repiular molts socialistes, no, de jo soy espanyol, posant totes les seves, en el vídeo, no? Totes les imatges de conquestes, o sigui, és com tornar al segle XX al nacionalcatolicisme i tornar aquella idea d'Espanya, i en cap moment d'aquelles imatges de soy espanyol sortia cap català. Vull dir, ja ens donen a entendre que nosaltres també som una part d'indígenes, que també ens han conquerit i també ens han espoliat, no? Perquè quan parlem d'indigenismes també parlem de l'indigenisme català, no? En aquest sentit. Són les opinions sobre aquest 12 d'octubre, aquest acte que sí, es mateix perenne en els seus objectius i en les seves celebracions, malgrat això, no? Els canvis històrics que també s'esdevenen també en la societat. D'altra banda, encara s'estiren les conseqüències ara per el nomenament dels diferents membres del nou
govern català, el govern ja encapçalat únicament per Esquerra Republicana de Catalunya, tot i que les peces doncs, han provingut els, aquests consellers nous d'altres forces polítiques en el seu passat professional i polític, òbviament. Jo us volia preguntar d'una banda si creieu perquè s'està discutint si aquests pressupostos que van ser dissenyats per un conseller de Junts finalment tindran el suport de Junts, es podran aprovar amb el PSC, no? Sembla també que des d'Esquerra Republicana hi ha alguna voluntat, almenys des del seu líder Oriol Junqueras, que es retardi aquest acord possible amb el PSC, si Junts no respon aquí. Jo us volia preguntar si el govern d'Esquerra Republicana de Catalunya en aquests moments, creieu que acabarà la legislatura? Com ho veieu? Home, esclar, tot és incert en aquest país, no? Però jo penso que sí. Jo penso que a tothom, fins i tot a Junts, li convé una certa tranquil·litat, especialment perquè venen les eleccions municipals, no? I convé no marejar-nos massa i focalitzar-nos en allò que d'altra banda, pel ciutadà és molt més proper, que són les eleccions aquí farà, administrarà l'administració més propera, que en aquest cas és la municipal, no? Mm. I per tant, jo crec que si tot, almenys així hauria de ser, si s'imposa el seny, que de vegades no s'imposa, que és una de les coses que com a catalans hauríem de tenir elementalment com una cosa posada en l'ADN, jo crec que hi ha d'haver una etapa de tranquil·litat fins a que vinguin les noves eleccions. Totalment d'acord, jo ho subscric, i tant que sí, totalment d'acord amb en Pep. És més, jo crec, almenys a mi m'agradaria que hi hagués una certa estabilitat, i hem de ser conscients doncs, que estem en una geometria variable. Fins ara hi havia doncs, dos blocs doncs, contraris, doncs, totalment oposats, i això s'ha acabat. Aquests blocs neixen a partir del 2012, i trobem doncs, la unió, pot ser electoral, la unió política, entre doncs, Junts i Esquerra Republicana. Això s'ha acabat. Per tant, el que veiem, el que ens trobarem a partir d'ara doncs, és un nou cicle polític, on trobem geometria variable. I què vol dir això? Doncs que Esquerra tant pot governar i tant pot arribar a pactes amb Junts com amb el PSC i els comuns. Ens agradi o no ens agradi. El que està clar és que la política de blocs, allò que hem trobat en els últims 10 anys, d'allò que s'havia de pactar només amb independentistes, s'ha acabat. Inaugurem un nou cicle. I per tant aquí, si s'aproven els pressupostos, sí, amb Junts o sense Junts. S'aprovaran pressupostos per què? Doncs perquè pot pactar en Comuns, pot pactar amb PSC, l'abstenció de Junts, etc. I per tant hem de despertar d'aquesta frustració col·lectiva doncs, que és el referèndum de l'1 d'octubre i que està clar que hem inaugurat un nou cicle. I com més aviat doncs, ens n'adonem i reaccionem, doncs molt millor. David Nájera? Jo crec que sí, que poder no serà fins al final, tot dependrà també de les eleccions a l'estat espanyol, dependrà de molts. Si les eleccions a l'estat espanyol s'adelanten, crearà, i tal com diuen les enquestes, un PP Vox molt fort, amb majoria absoluta, això ho sabran aprofitar els d'Esquerra Republicana o no en el govern. Junts, jo crec que ha fet un mal negoci, perquè votar, marxar, també és donar-li el govern a un bloc d'esquerres, suposats esquerres, que no actuen com esquerres, però són suposades esquerres, i deixen el flanc de la centre-dreta buit de poder. I més, jo crec que li sortirà malament també per la Diputació de Barcelona. Si tu ets tan... Si fas aquesta decisió i mantens la Diputació de Barcelona, a molts dels teus electors els confons, no? Llavors, és aquest garbuix de no tindre clar el seu objectiu, el que farà que l'espai de centre-dreta sempre estigui en el lío i en la problemàtica consecutiva. No? Jo quan invocava el seny em referia exactament a això. No? Vull dir que ja tinc una edat i quan jo recordo de petit, la gent de dretes generalment era la gent assenyada, no? Era la gent que prenia aquelles decisions sempre, diguem-ne, prudents, assenyades, que deies, bueno, i la gent d'esquerres normalment era la gent que més aixalabrada, radical, que podia... Però en aquestes últimes, especialment amb aquesta sortida del govern de Junts,
quedes com descol·locat, no? Per primera vegada veus que la gent de dretes, en aquest, deixeu-me considerar Junts en part força de dretes, com si diguéssim, almenys té un ascendent bastant important de dretes, però és una decisió, per mi, absolutament fora assenyada, no? Vull dir que dius, bueno, en fi, veurem com ens en sortim. I aquí, si em permeteu, m'agradaria fer una anàlisi doncs, de què és el que està passant. Amb aquesta doncs, la votació que va haver entre els militants de Junts, què ha passat? S'ha enterrat definitivament a l'antiga Convergència. Hi havia un partit, que em podien dir un partit nacional, que era Convergència Unió, que ocupa la centralitat política. Sí que és cert que fa el joc de la puta i la Ramoneta a Madrid, però sempre va ocupar la centralitat política a Catalunya. I fins i tot xuclava idees del PSUC, com pot ser la política lingüística, tema dels hospitals comarcals, xuclava idees del PSC i fins i tot doncs, d'altres partits. I per tant sempre es mantenia al centre, intentar controlar el govern. Ara això qui ho fa? Esquerra ha anat a una posició doncs, molt més centrada, amb els nous consellers que ha fet doncs, construir aliances amb altres forces polítiques per robar idees. I això és el que era el pujolisme. Hi ha una professora doncs, de la Universitat de Barcelona, que és la Paola Locascio, que va fer la tesi doctoral sobre això. Convergència i Unió com un partit nacional. I si no té idees pròpies, què fa? Les agafa dels altres però les executa ell. I és un partit nacional. Ara qui ho està fent això? Doncs qui ocuparà o qui sembla que ocupa la nova centralitat política és Esquerra Republicana, de manera que s'ha enterrat la vella Convergència i Unió i Junts, en lloc de jugar a fer de govern, s'ha passat a l'oposició. I amb això estic d'acord amb tu, David, que no sé si s'ha fet l'harakiri, que és el que ha passat, però ha sortit del govern per anar a l'oposició sense veure clara quina és la rendibilitat. I per tant, està renunciant d'alguna manera a aquella centralitat política que havia ostentat Convergència durant 30 anys a Catalunya. Alguns d'aquests dirigents encara hi són, però qui ha impulsat aquesta sortida del govern, moltes vegades són aquells militants que no venen de Convergència, sinó que venen doncs, de l'Assemblea Nacional, venen de reagrupament, venen del món local i que doncs, han apostat per la sortida del govern. I per tant, a nosaltres, o els analistes, jo com a historiador, que equiparo Convergència amb Junts, i dius, tenen un comportament diferent. Uns volien ostentar el poder des de la centralitat i els altres n'han sortit, han trencat. Jo, per tant, aquí veiem una ruptura clara en el sistema de partits i el rol que ocupa cada partit. Jo l'altre dia vaig posar, quan van decidir que en Carles Campuzano, que el coneix, jo vaig militar des de l'any 91, fins a l'any 2020 he estat en aquest espai. Quan van posar Carles Campuzano, Convergència sobreviurà als seus il·lusos enterradors. No és veritat. O sigui, l'espai convergent hi és, sí que és veritat que han guanyat, però tampoc han guanyat una majoria absoluta a sortir del govern. Frec a frec han sigut 7-7 i a més estem parlant d'una militància molt acotada, no tant de militància. Jo crec que acabaran trobant la manera de centrar aquest espai, de treure aquesta gent que promet coses i que és mentida, aquests especuladors, però he de dir una cosa, l'Aragonès no és en Pujol, i en Junqueras menys. I l'Aragonès i en Junqueras, per molt que reparteixin diners i per molt que reparteixin càrrecs polítics, serà ingovernable, com ha demostrat el tripartit, perquè les esquerres parteixen d'un problema, d'egos personals, de moltes famílies diferents. En Pujol va tindre totes les famílies sota la seva ala. Jo ho sé. I quan una ala se li va voler revelar com era en Roca, al principi, se'ls va carregar en un dia. Jo hi era present. En un moment es va ventilar tot el roquisme, que el roquisme dominava des de les joventuts, bueno, a tot l'aparell polític. I en Pujol s'ho va carregar. Això ni l'Aragonès ni en Junqueras podran aconseguir, ni en el govern i en el seu partit, ja veurem. Estem parlant amb David Nájera, amb Pep Fàries i amb Albert Planas. Jo us volia també demanar, arran dels titulars i els subtítols que plantejava el Punt Avui, Girona Avui, i em parlava l'Albert Planas, creus que estem al final d'una etapa en l'àmbit de la política, tots més o menys sabeu el cicle, però fins a quin punt? És a dir, creieu que és un final d'etapa del procés independentista, com l'heu conegut fins ara? No, són dues coses diferents. A veure, des de fa 100 anys que hi ha un conflicte sobre l'ordenació territorial de l'Estat.
la qüestió catalana ara més que mai està sobre la taula. I ara més que mai hi ha una majoria dels ciutadans de Catalunya favorables a la independència. A les últimes eleccions això va quedar clar, 52% dels electors catalans va votar una opció independentista. I per tant, doncs, la qüestió nacional, l'independentisme podríem dir que és l'opció més important dins de l'electorat. Això està clar, els ciutadans s'han expressat i han parlat claríssimament. L'altra qüestió són les aliances polítiques i la política institucional, que aquí sí que, doncs, que hem enterrat la política aquests darrers 10 anys de blocs, i per tant ara està claríssim, i tal com ha estat el disseny d'aquest govern, doncs que Pere Aragonès ho té clar, eixamplar la base, fins i tot trencar amb Junts i anar amb pactes puntuals amb qui sigui. I aquí recordem que Aragonès ve del món del tripartit, fins i tot. Ell, doncs, comença la seva, el seu projecte polític, la seva trajectòria política, amb el tripartit, i per tant no s'ha de descartar. Això que fa 3-4 anys semblava totalment impossible, doncs ara és una opció que l'hem de tenir present. No fa ni 13 anys que hi havia tripartit, i per tant no es descarta. I per tant que la política de blocs i que la independència sigui l'única i qüestió prioritària del govern, això és el que s'ha enterrat. Jo penso que hi ha una anomalia greu en el país, en general, en la manera que entenem la política, i és que estem administrant una frustració, en general, no? I això és difícil, no és fàcil, perquè una cosa és administrar políticament un col·lectiu quan té un repte davant, o sigui, un repte econòmic, com ara, que sembla que hi ha una crisi galopant que ens ve sobre i tot plegat, això és un sistema, i l'altre és anar administrant tota una rèmora que hi ha partits com Esquerra Republicana, jo crec que ja fa un temps que va assumir i que més o menys està païnt-ho, millor o pitjor. Jo també, esclar, estem parlant d'un partit com si fos un espai monolític, i hi ha mil sectors i gent que ho pot veure d'una manera o d'una altra, i persones concretament que ho poden veure d'una manera o d'una altra, no? Però jo crec que ja ha fet aquest, o ha començat a fer aquest pas, i hi ha un altre sector, que és aquest de Junts, en el qual li costa més anar assimilant aquesta, segurament també per qüestions personals, perquè si tu tens gent a l'exili, tens gent fora, que costa d'assimilar i d'administrar, no? I per lo que fa al canvi de paradigma, em sembla que finalment hi haurà una sèrie d'elements externs al que és pròpiament la política catalana, com sigui el que dèiem ara de la crisi econòmica, les derivades de la construcció europea i tot plegat, que acabaran passant per sobre d'això, no? Que hem de ser capaços, o haurien de ser capaços els partits que ens administren, de veure una mica més enllà del que és la picabaralla aquesta de casa, no? Que sí que és veritat que hi és i que s'ha d'assumir, que s'ha de treballar, però que en general jo tinc la sensació, i potser és una sensació personal, de que la gent està una mica cansada d'anar parlant dels 5 anys, de que fa 5 anys érem tan fantàstics, i que, bueno, sí, va ser fantàstic, va ser una experiència malaguanyada, crec jo, com molta gent, però ja està, no? Han passat 5 anys, ara estem aquí, i aquí tenim uns altres reptes, i hem d'afrontar els que tenim a davant. Jo amb això crido la major, quan ell, per exemple, ha dit que fa 100 anys que es discuteix sobre el model de país, no? O d'infraestructures del país, o de... No és veritat, al segle XIX va haver-hi 3 guerres carlines i una guerra dels matiners, i abans va haver-hi motins, o sigui, sempre hi ha hagut conflictes durant segles amb Catalunya i amb Castella, sempre. Sempre, des de que Castella va entrar en 1714 i va treure totes les llibertats de Catalunya. Llavors el conflicte sempre hi és, sigui per carlins i liberals, sigui per republicans, sigui inclús franquistes, o sigui per ara, no?, el procés. Però sempre l'encaix ja s'ha entès que no funciona, llavors s'ha volgut fer la independència, però aquesta frustració no és d'haver perdut un embat contra l'Estat, sinó que és perquè era una lluita per partits polítics i no per la independència. Era per qui agafava l'hegemonia independentista i l'hegemonia de poder. Esquerra Republicana, en 5 anys, tu no pots canviar ideològicament de dir que eres el més radical i el més independentista i que no s'havia de pactar res amb els espanyols, a dir que s'ha de pactar tot. No es pot fer aquest canvi tan absolut, i llavors la gent, jo crec que la gent madura i la gent del poble potser votarà momentàniament a coses que necessita, però al final
això es paga. Jo crec que es acabarà pagant, i aquests blocs, bueno, ja veurem els blocs, si poden, i més amb la crisi, estic d'acord, la crisi econòmica passarà per sobre pel govern, del govern aragonès, perquè és el responsable del govern, no? No sé, complicat. Jo l'administració de la frustració, i també si estava enterrat o no el procés, també ho deia, estem parlant amb Pep Farias, amb David Nájera i amb Albert Planas, ho deia també perquè aquest divendres aquí es presentarà a l'Orfeu Popular Olotí, a les 7 de la tarda, es presentarà el darrer llibre de Francesc Serés, la novel·la La mentida més bonica, en què posa, doncs, negre sobre blanc a l'escriptor el que és l'administració de la frustració, ho fa en ficció, en novel·la, i jo us volia demanar també si creieu que és necessari posar negre sobre blanc, que algú expliqui que ens sentim frustrats, no? O se senten frustrades les aspiracions independentistes d'una banda, i també els que no han estat independentistes, que han estat, doncs, 10 anys en què el cicle polític s'alimentava de totes aquestes explicacions que després no han acabat en no res o en alguna cosa, i en Francesc Serés diu que fins i tot s'ha anat endarrere en qüestions de llibertats socials a Catalunya. No sé si creieu que és necessari que algú, 5 anys després de l'1 d'octubre, doncs, exposi aquesta frustració. Ahir mateix em vaig trobar amb Francesc Serés i vam estar parlant d'això. Vam tenir una conversa de 10 minutets. Aquest llibre, per què serà important? De la mateixa manera que la Segona Guerra Mundial la pots explicar a través d'alguna pel·lícula, com podria ser Enemic a les portes, la Primera Guerra Mundial, doncs, Sin novedad en el frente, doncs aquest serà, evidentment, el llibre del procés, i d'aquí 50, 60, 70 anys, com els professors volem explicar, doncs el procés, aquesta serà la novel·la. Sí, s'ha de gestionar la frustració, però en Francesc Serés i el llibre diria que no només s'ha de gestionar la frustració, s'ha de gestionar una mentida col·lectiva, un autoengany que ens vam deixar enganyar, i a més, un engany, i a més, com vam fer tanta confiança als polítics, i ell parla d'assumir responsabilitats. Seria, doncs, el següent tema. 1. Ell parla d'una mentida bonica, era per un fi teòricament bonic, un projecte col·lectiu que fracassa, i ell diu que aquí hi ha una mentida, i que, per tant, si hi ha una mentida, no hi havia estructures d'estat, no hi havia reconeixement internacional, no hi va haver, doncs, la proclamació en el TOC, i hi ha d'haver responsabilitats. Ell, doncs, va cap a aquí. Igualment, no hi havia infraestructures d'estat, però sí que a la Diana Coromines explica bastament com ella portava el que és el tema de Dinamarca, em sembla, i Suècia, els països nòrdics, ja havia parlat amb els ambaixadors i ho tenia tot preparat perquè el conseller d'aquí anés allà i ratifiqués, i el conseller d'aquí ni el director general, ningú va aparèixer, i els van deixar penjats. És veritat, és la gran mentida, però jo com a independentista de tota la vida i amb 50 anys, jo estic supercontent, estem millor que mai, perquè jo, quan era petit, el meu pare em portava, van ser 18 anys, les manifestacions amb els grisos, i érem 4, i després l'independentisme era una minoria molt petita, i ningú ha deixat de ser independentista. Una altra cosa és que estigui frustrada, que se senti enganyada, però l'independentisme ha crescut, i ha crescut madurant, veient que els polítics els hi han mentit, veient que els han enganyat, que és una lluita de partits, i això també fa madurar la societat. I en aquest sentit, fer madurar la societat, fer que la gent s'adoni compte de que els poden enganyar, per mi és un avanç, perquè és un ensenyament, i un mestre també és l'error, no? L'error, m'equivoco, doncs, ostres, aprenc, m'equivoco, aprenc i avanço. Jo crec que aniríem per aquí. Pep Farges? Jo penso que sempre està bé ser clar i poder explicar, i a més considerar que els conciutadans nostres són com nosaltres, no són més tontos que nosaltres. I no hi ha ningú que se li... Que no, això no ho expliquem perquè no ho entendran. No, la gent ho entén tot, vull dir que, o no entén res, però vull dir que és exactament, estan en el mateix nivell que estem nosaltres. El polític no té per què dir, no, ara em reservo aquests fets o aquesta cosa que va passar, no l'explico, perquè no... És que, i si no, a la llarga, democràticament acabes pagant el preu. O sigui que sí que és veritat, hi ha hagut una evolució. Jo no m'he considerat mai independentista en el sentit de ser d'un partit independentista. O sigui, jo sóc absolutament partidari de la independència de Catalunya, però no amb aquests instruments.
ahora es fácil decirlo porque nos vamos a fotre una castaña, eh? Pero vull dir que ya en aquel momento, cuando pasaba, yo ya em vaig prendre partit y ya lo vaig explicar, no? Penso que hem perdut el temps. O sigui, amb una perspectiva de Catalunya independent, hem tirat uns quants anys enrere. Hem perdut el temps, hem fet, bueno, pot donar-se el cas, hi ha hagut un error d'estratègia, un error de càlcul, una mentida, un autoengany, tot el que vulguis, però l'hem fotut al pal. Jo no estic tan content com ell amb el sentit aquest, perquè ni em crec que los independentistas que se deien independentistas fossin tants, ni creo que ara en aquest moment siguem més que quan érem. Fa anys els partits independentistes traien uns resultats molt menors, molt petits i tal, i tot i així jo crec que la voluntat d'independència del poble de Catalunya era bastant més extensa de la que es veia en els votant aquells partits, eh? Sé que és una mica complicat de l'explicació, però una mica és aquesta, no? Jo penso que en aquest cas hi ha una sèrie d'elements, siguin els de la llengua, culturals, en general, en els quals hem fet passos enrere, no? En canvi, n'hem fet alguns altres que jo penso que estan bé, que és que la gent, finalment, el poble en general, ha vist que ell té possibilitats de dir com vol que siguin les coses, més enllà de si els referèndums són aprovats o no són aprovats, si, o sigui, que hi ha més instruments, que tenim més instruments a la mà dels que ens pensàvem. Mm-hmm. Molt bé, estem parlant, seguim el des d'aquí, parlant amb Pep Farges, amb David Nájera i amb Albert Planas. Què ha passat més en les últimes hores? Doncs ahir vam veure com 12 d'octubre, un dia festiu, però ben bé al mig de la setmana, doncs encara hi va haver moltes persones de fora de la Garrotxa que es van recordar de la Garrotxa, de la Fageda, que van venir tots els aparcaments, ens deien els companys d'Olot Televisió i Ràdio Olot, doncs es van tornar a omplir a l'entorn de la Fageda, doncs per passar un dia a l'entorn d'aquest bosc i de l'entorn natural de la Garrotxa, i en aquest context la taula de mobilitat de la comarca segueix treballant en diferents solucions per tal que es descongestioni aquesta carretera d'una via per banda, doncs, que comença a les Preses i que segueix per la carretera Santa Pau fins a arribar a la Fageda. S'està treballant en una prova pilot que no veurà la llum fins ben bé al desembre, segurament la posaran en marxa de cares a la primavera, que es basa en habilitar una sèrie d'aparcaments a les Preses, al polígon de les Preses concretament, i també a Santa Pau, i a partir d'aquí, doncs, establir uns busos llançadora que poguessin, doncs, portar la gent que aparca el polígon de les Preses fins a la Fageda i poder tornar, i fins i tot amb la possibilitat, explicaven des de l'Ajuntament de les Preses, que algú pensés a deixar el cotxe i no agafar el bus, sinó, doncs, fer una ruta pel Corb fins a la Fageda en bicicleta o caminant. Com veuríeu aquesta mesura, si s'acaba concretant? Aquí tenim dos persones i regidores de Santa Pau, que també em consta que estan treballant per algun tipus d'habilitació d'estacionament per fer el retorn d'aquests busos llançadora. Està clar que durant moments puntuals de l'any tenim aglomeracions, no només a la Fageda, que al barri de Campgan Can Jofre, al aparcament de Can Serra, hi ha aglomeracions. I abans eren cap de setmanes puntuals, eren només dos o tres cap de setmanes, el pont del 12 d'octubre, el de novembre i com el pont de la Constitució. Ara no, ara és tota la tardor i tota la primavera. I des de l'obertura del túnel de Bracons, que s'ha intensificat el turisme garrotxí, s'ha desestacionalitzat. Aleshores, aquí calen dues coses. Una, respostes per part de l'administració. Tot el que siguin transports públics, pàrquings públics, afavoriran, està clar. Hi ha d'haver, doncs, l'administració de treballar. Digue-li Consell Comarcal, digue-li ajuntaments, i tot el que siguin aquestes mesures i iniciatives fantàstiques. Ha d'anar per aquí la cosa. Doncs ens semblen, doncs, molt bé. Però això no és, això no és tot. Després, què fa falta? Que els ciutadans executin i utilitzin aquestes mesures. Creieu que els turistes que vinguin a la Garrotxa lliurement deixaran el cotxe a la Fageda i agafaran aquest bus? Bona pregunta. Aquí hi ha d'haver alguna mesura més coercitiva. Un. Dos. Tot l'any, des de fa 15 anys, tot l'any, hi ha un bus que comunica Olot amb Santa Pau. Un al matí, un al migdia i l'altre al vespre. I una taissa de 55 persones, de 55 places. Baixa cada dia i puja cada dia, 8. No l'utilitza ningú.
Aleshores, està molt bé que l'administració doncs posi aquests recursos, pàrquings, busos transversals, el bus dels volcans, però després els ciutadans ens hem de conscienciar i utilitzar això. Està clar que fins ara això no ha funcionat per la via de la seducció. Doncs hem de posar altres tipus de mesures. Doncs està clar. Doncs de moment això, jo sóc partidari de totes aquestes mesures, però clar, i si no funcionen? Posem un peatge, fem pagar els pàrquings, obliguem, és una mica complicat, i encara és més, i no només anem cap aquí, cap a la mobilitat interurbana, sinó també què passa dins els municipis. A Santa Pau, ara tenim un debat de si els cotxes, fins i tot els veïns, han d'entrar a la plaça Major, al casc antic de Santa Pau. Com es concilia el tema del turisme amb la vida quotidiana? Doncs aquest és un debat, i és un debat de mobilitat interessantíssim. Sí, sí. Sí. David Nájera? Jo tinc molt clar, jo tenia, era una de les coses que tenia molt clares, no?, a Santa Pau. Jo crec que qualsevol pla de mobilitat que empenya el Consell Comarcal i amb l'Ajuntament de Santa Pau, ha de posar-se d'acord amb la restauració. Sense la restauració, sense que els autobusos parin davant dels restaurants on puguin guanyar-se la vida, no anirem enlloc. De fet, és això també, no? Jo vaig a veure la Fageda, però vull dinar allà i després a la tarda vull anar a Besalú. No deixaré a les presses el meu cotxe. Intentaré ser-hi prop d'on menjo i després aniré a Besalú. Vull dir que la gent és més movible. El desestacionament sí que és veritat, però ja ho sabíem després de la Covid, que la gent començaria més a viatjar a l'interior i començaria a desplaçar-se. Jo sóc partidari de petits pàrquings, allà on es pugui fer petits pàrquings, allà on hi ha pagesos que ja no llauren o que no volen llaurar, doncs fer habilitar petits pàrquings a tot arreu perquè, i cobrant-los, perquè es puguin esponjar, i jo no sóc partidari de multar, perquè nosaltres, quan si anem a Barcelona o anem al Mercat Medieval de Vic o anem a qualsevol d'allò, no ens multen, o a fires, i omplim, i ens costa trobar llocs d'aparcament a Girona per fires, no farem, nosaltres multarem. Llavors, si ens creiem, que jo m'ho crec molt, jo sóc un enamorat de la Fageda i camino cada dia, si ens creiem que és un parc natural, vol dir que és un parc natural per tot. No? I no ho fem servir, o sigui, sembla que sigui el pati de dolor, no? de córrer, de bicis, a tot drap, no hi ha silenci, no hi ha... Vull dir que el problema de la Fageda, que és veritat, tot s'emmarca en el que és la Fageda i la problemàtica al barri de Can Blanc, jo crec que hauria de ser més esponjar pàrquings, fer més pàrquings, informar millor, i qualsevol, i això, no? Ara faran la prova del Consell Comarcal, que es posi d'acord amb els restaurants i que puguin llavors dir, bueno, vale, puc agafar l'autobús perquè l'autobús aquest m'aturarà el menjar. Igualment, és molt complicat, és molt car mantenir una línia d'autobús de Santa Pau a Olot, no? A les escoles, no? I a la tarda i al dematí als treballadors. És caríssim, és caríssim. I llavors, com ho fem? Que paguem més per un transport públic? Qui vol pagar molt més, 4 euros, 5 euros, perquè el puguin portar? És molt car, el transport públic. Actualment no hi ha diners suficients per subvencionar. Sí que hi ha hagut algunes iniciatives interessants, i en aquest cas és Gavell d'en Bas, que ha fet el transport sí. A demanda, això és fantàstic. En el cas de Mieres de Santa Pau també existeix. Sí. És a dir, per què hem de posar un bus 3 vegades al dia que vagi d'Olot a Santa Pau si sempre va buit? I quan dic que sempre va buit és que va buit, dona la volta a l'aparcament de Santa Pau i torna a pujar, i va buit. No és tant, per tant, que sigui gratuït, però a demanda. Doncs truques i algun dia d'antelació que et vingui a buscar. Si és una persona, un taxi. Si sou 8 persones, un de 15 places. I si ets 30, un autobús gran. Jo seré partidari d'això, aquesta experiència pilot de la vall d'en Bas, doncs que sembla que funciona. I això el transport a demanda. Home, jo m'agradaria treure una mica de la particularitat de la Fageda i Santa Pau, que em sembla natural, com que ells hi viuen, no?, que en parlin. Tenim la centralitat, Santa Pau. Això ja toca. A mi em sembla que això de la mobilitat, el que és evident és que no ho fem bé. O sigui, això és una evidència claríssima, i tothom que ha viatjat i viatja pel món i ho va veient, o sigui, les grans ciutats no tenen cotxes, han expulsat el cotxe de la ciutat, no se'n troba. O sigui, jo aquest any he estat a Berlín, per exemple, Berlín no té cotxes al centre de la ciutat, no n'hi ha.
Pero es que te'n vas a países nórdicos, ya no te digo, esclar, allá la gente va normalmente en bicicleta. Tienen unos aparcamientos de bicicletas brutales, brutales. Pero no Ámsterdam. Ámsterdam, Copenhague, qualsevol ciudad grande de hoy día de Europa tiene un plantejament de la movilidad bastante diferente al que tenemos aquí. Pero después nos trobem en ciudades de la mida d'Olot, que también les pasa igual. O sigui, el que estem fent, el que hem de fer es apostar pel transport. Yo el que no sé es si el canvi de paradigma de la movilidad s'ha de fer des de baix, o sigui, des dels municipis, cap a la estructura de l'Estat, que finalment sigui la que digui no, no, el transport és gratuït en general, el transport públic és gratuït, posem el que calgui perquè això sigui així, per car que sigui, que ho és, però és que les conseqüències de no fer-lo servir són pla més cares. És molt més car a nivell social, a nivell... O sigui, la destrucció de la fageda ens sortiria molt més car que posar 20 cotxes de la Teissa cada dia d'aquí fins a d'això. Jo no crec en la gratuïtat del transport públic, perquè si no li dones valor a allò que t'estan oferint les administracions, encara que sigui anecdòtic, sí, 50 cèntims, 100, un euro, però tu has de donar-li un valor a aquest servei públic. Això en parlaríem, perquè esclar, tu de nit vas pel carrer i no pagues res en principi perquè s'encengui un fenol. I sí, en canvi, sí que pago, sí que es paga. Sí, sí, bueno, però doncs, és que jo no dic que no ho paguem, o sigui, jo dic que quan tu entres en un autobús no hagis de pagar per agafar l'autobús. I això va acompanyat de tota una sèrie de mesures, siguin el transport a demanda, sigui una campanya absoluta i sigui... Jo crec que absolutament, amb prohibicions, és a dir, no, no, a la fageda no s'hi va amb cotxe. O sigui, si tu vas amb el teu cotxe a la fageda, no sé que siguis un veí, naturalment... Ja passa, i és la norma, ja no pots anar als camins de la fageda si no ets veí, doncs ni aparcar a qualsevol lloc de la fageda, ja és norma. I això s'ha de fer tot el que calgui perquè sigui així. Perquè si no, estem fent... Ara, jo no sé si aquest lideratge del canvi de paradigma l'ha de fer l'Ajuntament de Santa Pau, deixeu-me que us tingui aquí i tal, o si ha de ser el govern de la Generalitat, o l'Estat, o Europa, que finalment és el que ho farà, segur, que deia, no, escolti'm, això o va així o no va. O sigui, no ens podem permetre el luxe de malmetre un element tan valuós com és el nostre entorn natural, i més en un lloc tan clar com és aquest d'aquí, que ho veiem, no? Estem dintre d'un parc natural. Si això ja no som capaços de veure-ho aquí, imagina't el pobre que viu i treballa a Montcada i Reixac, per dir-ho. Sí, però tu planteges la gratuïtat del transport, aquest transport públic. Llavors, el ciutadà de Santa Pau, el ciutadà de la Garrotxa, que està pagant impostos aquí, que està pagant els seus impostos aquí, és tan gratuït com un que ve de fora, aparca el cotxe i agafa un autobús gratuït. I no li dona valor. I s'ha de donar valor, no pots, o sigui, tu quan vas a Barcelona pagues unes zones blaves, uns pàrquings caríssims, quan tots els hospitals estan allà. No dic que Barcelona ho facin bé. Però tots els hospitals estan allà, totes les universitats estan allà, molts negocis estan allà, i tu trobes normal pagar la zona blava per anar a Barcelona. Per tornar al tema de Berlín. Bueno, total, és que... El debat és molt més gran de sobre si el bus dels volcans ha de ser gratuït o un preu simbòlic. És tot, hem de fer un canvi de mentalitat. I el comentaves tu, Pep, els que hem estat a París l'últim any, els que hem estat a Berlín, és que a Helsinki, és que si ciutats amb més d'un milió d'habitants, dos, tres, han aconseguit erradicar el trànsit, treure'l directament, com Olot no ha de poder? Com la Garrotxa no hem de poder? És evident que es pot. I jo, és tot. Els ciutadans han de fer un canvi de mentalitat, un urbanisme més sostenible, i l'administració. L'administració va tard, també. Jo, per exemple, ho dic clarament, el centre d'Olot prohibit els cotxes, s'ha de tancar. Digue'm-me una ciutat que hagi prohibit el trànsit, o l'hagi regulat, limitat, i hagi fet marxa enrere. Tothom està més content. Ciutats amb més comerç de proximitat, més socialització, més ciutats oxigenades. Mirem les experiències que han fet aquestes ciutats, que ha fet Londres, que ha fet la ciutat de Lugo, Pontevedra, que són prioritàries en això. Els ciutadans, alguns sí que reaccionarem. Jo vaig cada dia, excepte els dimarts, amb un xocop en bicicleta, i creu la fageda, per cert. Sí. Ah, doncs, tu estàs jove i ciclista. Jo ho faig, sí, cada dia vaig en bicicleta. Però hi ha altres ciutadans que no ho faran, fins que doncs, hi hagi el gran germà que reguli. I per tant, diguéssim, doncs mireu, el transport a Olot, des de la rotonda, des de Sant Miquel, des del Carme, fins aquí on estem ara, prohibit el trànsit. Què passaria? O regulat? Sí. I això s'ha de fer.
O sigui, s'ha de treure els cotxes del centre i fer, en tot cas, el que s'ha de fer són carrers per cotxes. En comptes de carrers bici, carrils per cotxes i la resta, doncs... O sigui, ens imaginem ara el carrer Sant Rafael i el carrer Major que fos una altra vegada o al final amb mobilitat per cotxes, diríem, ens hem tornat bojos. Doncs s'ha de fer estendre altres carrers, així de fàcil, i posar-ho complicat, no impossible, complicat, a la gent que agafa el cotxe. Desplaçaments intraurbans hauria d'estar prohibit, per llei i moralment. Què és això de fer un quilòmetre i agafar el cotxe? Estem acostumats que vius en un barri d'Olot i agafes el cotxe per anar al centre d'Olot. Mm. Això sí, és que qualsevol ciutadà centre i nord europeu, o sigui, caminar 15 minuts, és un plaer, 10 minuts, i no, agafem el cotxe, fins i tot per diferents barris... No estic d'acord. Però jo no estic d'acord. O sigui, tu parles des d'aquesta joventut, aquestes ganes, però hi ha gent que té discapacitat, hi ha gent que té... He dit regular. Clar, tu hemos podido donar una alternativa I tant que sí. de transport públic sí. molt bèstia. I tant. Perquè tu estàs comparant ciutats com Berlín, que jo he anat a París o a Londres. És veritat, a Londres està prohibit anar al centre i tot això, però vas a Ilford o qualsevol altre lloc i els cotxes no estan prohibits. El que et vinc a dir és sí, és veritat... He dit centre d'Olot, Centre d'Olot. El centre d'Olot, d'acord, però tu has de donar, dius, el de Bonavista o l'altra punta d'Olot, que puguin anar al centre, d'acord, però llavors s'ha d'haver un transport públic potent. És el que vull. Però això costa molts diners, i som una comarca molt petita, amb una població molt petita, que no es pot permetre això. I sempre estar esperant que la Generalitat et doni aquells diners pel teu transport, és molt complicat. Per això el replantejament ha de ser global, Generalitat, Estat, administracions locals, i si això són els grans reptes, si no som capaços de fer front a aquests reptes, doncs què estem fent? Què és la política? Jo, no, us volia plantejar en Ren, no sé si en Pep Fares també volia afegir una idea en relació a això, però continuem perquè jo havia preparat, i ho sabeu els últims minuts del programa, per plantejar-nos diferents escenaris que podien passar aquesta tardor amb la qüestió energètica. Us trasllado una de concreta, ja que hem obert el debat amb el tema de la mobilitat. Clar, la puja dels carburants pot fer que la gent s'ho pensi aquesta tardor a l'hora d'agafar el cotxe particular. No sé fins a quin punt, però no sé si aquest greuge econòmic podria ser aprofitat per l'administració per canviar aquest paradigma. És una oportunitat per desplegar les possibilitats de transport públic? Tot ajuda. Jo penso que pot ajudar aquest efecte, però també hi ha efectes positius que també ajuden. O sigui, avui dia hi ha molts instruments de mobilitat, hi ha bicicletes elèctriques, patinets... Jo no dic que sigui partidari de que el patinet ens passi per sobre de les criatures que portem pel carrer, naturalment que no, Vull dir que penso que tot s'ha de regular i fer amb la mesura que toca, no? Perquè justament el que estem fent és compartir un espai. Però fixa-t'hi que, com sempre, són canvis culturals. O sigui, això és a l'hora de dissenyar les ciutats, en lloc de tenir el cotxe com a l'element principal, de dir, aquí sembla que perdre un espai d'aparcament vol dir perdre no sé quants vots en el partit que es presenta, no? I que, per tant, tothom està aviam on podem esgarrapar un espai més d'aparcament i tal, quan, en principi, tots els que aparquem també anem a peu. O sigui, tots som gent que ens agrada, com deia el company, a caminar fins al centre tranquil·lament, prendre un vermut quan toca, assegut tranquil·lament sense que et passi un cotxe per sobre o sense sentir la fressa d'un camion que està descarregant. Per tant, totes aquestes coses, em sembla que si canvia la mentalitat, que no és una qüestió tant de calés, sinó és una qüestió de mentalitat, quan tu canvies culturalment el xip, fins i tot, no ho veus tan car, és que no és tan car. O sigui, una cosa és el que val un mantenir un transport públic. El que és car és mantenir un transport públic que no s'utilitza. Això sí que és car. Però coi, fem el que sigui perquè s'utilitzi, fem la campanya que calgui, donem incentius, jo què sé, ara podríem entrar en un debat molt més llarg. Pot ser que sigui cultural, però és veritat que les campanyes, per moltes que s'han fet, no han funcionat, no? No donen el clau. Poder no s'han fet com s'havien de fer, o poder, esclar, hi ha, aquí, a part de la mobilitat interna
de la ciutat, n'hi ha una altra que és evident, que és la connexió d'Olot i la comarca amb la resta del país, que és que a partir de les 8 del vespre no pots tornar. Mm. Vull dir que t'has de quedar en un hotel a Barcelona si has anat al teatre, no? Vull dir que, esclar, això és absolutament... vaja, és impensable fora d'aquí del nostre petit món, no? Vull dir que tu vagis a 115 quilòmetres que està a Barcelona, on hi ha l'activitat cultural més important del país, com si diguéssim, i resulta que, bueno, a partir de les 8 del vespre, l'activitat cultural, això també et costa més car, clar, has de pagar un hotel o has de buscar algun company que et deixi dormir a casa seva. Mm. Això és increïble. Hem esgotat el temps des d'aquí, no sé si hi ha alguna intervenció, si és petita en David Nájera, però... Jo petita, al final, el qui rebrà més són les classes populars, que no podran ni canviar-se un cotxe ni podran mantenir aquest... o sigui, sempre reben més les classes populars, i les persones que tenen més diners no tindran cap problema en anar a cotxes. No tindran cap problema en tindre un pàrquing i passar aquí, passar allà. Però sí que és veritat que el canvi de transició ecològic des de les administracions no es fan pensant en les classes populars, i ho estan passant molt malament, i imagina't que els hi posin encara més entrebancs, no? Sense unes solucions no de gratuïtat, però sí de transport públic eficient i molt econòmic. No? Molt bé, doncs moltes gràcies, David Nájera, moltes gràcies, Pep Farges, i moltes gràcies, Albert Planas, per ser avui aquí al Des d'Aquí. Nosaltres tornem demà, encara a Olot Televisió, en aquest cas, serà a les 11 del matí, a 2:15 de la tarda i també a la mitjanit els esperem. Gràcies per la confiança. Adéu-siau.